bonica la vida que d'un cop tot t'ho dona per després emportar-s'ho fent-te sentir culpable. De vegades t'escolta i d'altres t'oblida. És que la música ho ha sigut tot, la pandèmia ha sigut una via d'escapament, no? Jo crec que la música ens ha donat aquell punt de llum, aquell punt de somiar i aquell punt d'imaginar-se un futur millor que arribarà. Tan bonica que a vegades es despista i em deixo portar. Però a la llarga jo crec que n'aprendrem, no? D'aquesta pèrdua que hem tingut de tant de projectes com de projectes vitals, plans, feines. Aquesta pèrdua jo crec que hem d'intentar almenys convertir-la en algú, en algo positiu. Vida m'odones tot quan em sento enfonsat. Vida repleta de gent que neix i que viu, que ve i que va. No t'enfonsis quan la por no et deixi veure. Aprofita cada pas com si fos l'última drecera. Trepitja fort, però no miris mai enrere. Tot depèn.